Hola, em dic Pol i avui us llegiré la meva lectura sobre Caillou prepara una sorpresa. Un matí, quan es va despertar en Caillou, es va fixar que la casa estava molt silenciosa. Es va encuriosit. Quan va ser al vestíbul, no va sentir soroll a la cuina. On era la mare i el pare? En Caillou va anar a la seva habitació. «Mare, què dorms?», va preguntar. La mare no va respondre, tenia els ulls tancats i semblava que somiés. El pare dormia al seu costat. En Caillou ja no tenia son, estava ben despert. Va tornar de puntetes a la seva habitació, però tenia tanta gana que va decidir fer-se l'esmorzar ell tot sol, com un adult. Així doncs, va sortir de la seva habitació. De sobte, va sentir un xisclet. Es va acostar a la finestra i va veure una família d'ocellets. Piu, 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 piu. La mare alimentava els pollets, sembraven molta gana. Aleshores, en Caillou va tenir una idea. «Prepararé l'esmorzar per a tota la família. Serà una sorpresa!», va exclamar. Molt content, en Caillou se'n va anar a la cuina. Quan va passar per l'habitació de la Rosi, va sentir cantar a la nena. La, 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 la. Va veure el seu germà i li va allargar els bracets i li va dir: «Caillou, bon dia, Rosi! Vine amb mi!» En Caillou va agafar la seva germaneta per la camisa de dormir i se la van portar a la cuina. «Farem l'esmorzar sorpresa per a tots!», li va exclamar. Com que no podia obrir la nevera, en Caillou va acostar una cadira per animar el por. Va fer la cadira quan la va arrossegar per terra. Aquell soroll tan estrany va fer riure a la Rosi. Va fer en Caillou, mentre s'escoltava per si sabia que els pares s'havien despertat. La casa continuava en silenci i ell va sospirar allarullat. Perquè la sorpresa estigués just a temps, el pare i la mare havien de dormir una mica més. En Caillou va treure la llet i el suc de taronja. «Vols llet, Rosi?» «Sí!». Mentre en Caillou preparava la llet per a la seva germana, en Gilbert es va posar a miaular. En Caillou el va mirar. «I tu, Gilbert, tens gana?» El gat es va fregar contra les cames d'en Caillou tot roncant. «Ara et donaré alguna cosa a tu també», va dir en Caillou. Caillou va regirar tot l'armari i va trobar una capsa gran de menjar. «Vaya!», va exclamar Caillou. Gilbert s'acosta al seu plat ple a vessar amb els ulls mig cru. Comença a menjar rigorosament. Preparar l'esmorzar era molta feina. Caillou es va tornar a enfilar la cadira per agafar els plats. Quan es va moure, van xocar estrepitosament els uns contra els altres. Caillou notava que el cor li batallava molt fort i va sentir soroll a l'habitació dels seus pares. La mare i el pare s'havien despertat. «Què és aquest soroll?», va preguntar la mare. «En Caillou deu fer alguna cosa a la cuina», va respondre el pare. «Caillou!». En Caillou va córrer a l'habitació dels seus pares. La mare i el pare estaven una mica preocupats. «Què passa, res?», va respondre la mare. «És una sorpresa», va contestar en Caillou. I sense més explicacions va tancar la porta i va tornar a posar-se a dormir. Ara que
pare estaven desperts, en Caillou s'havia d'afanyar. Va començar a abocar el suc de caronya als gots. Se havia vessat una mica de suc sobre la taula. Llavors, en Caillou va mirar l'armari. Havia de prendre una decisió. Què faria per esmorzar? A la mare li agradaven els cereals, va recordar. Així doncs, es va enfilar a la cadira i va omplir molt de cereals. Alça! El bot havia quedat massa ple, igual que havia passat a la menjadora del gat. En Caillou es va parar a pensar què li agradava al pare per esmorzar. Torrades! El pare sempre li encanten les torrades, va recordar també. En va posar una ben gran al plat del pare. Després la va untar amb mantega. Mira, mare! Va cridar la Roser de sobte. Caillou es va atabalar. Quan va veure la mare a la porta de la cuina... Encara no! Va protestar en Caillou. Encara no està a punt! La mare va sortir. Uf! Va sospirar en Caillou. Caillou va somriure orgullós. La mare i el pare estaven molt contents. L'esmorzar que havia preparat per a tota la família havia estat un èxit. Però de sobte, en Caillou es va adonar que el seu plat era buit. Oh! S'havia mirat algú. I jo, va pensar en Caillou. De què esmorzaré?